Això és el paradís. Llàstima que hi hagi alguns interessats que el vulguin fer perdre. Bueno, perdre o deixar-lo tocat de mort. Perquè si aquí al costat se fica l'ampliació, vull dir, encara que no destrueixin la granja, vull dir, això quedarà tocat. No sé si hi haurà algú que pugui fer canviar els que prenen les decisions, tant polítiques com econòmiques. Ara anem una mica més endavant, que veurem més l'àrea d'expansió.